El pessebre vivent que es fa a Valldoreix és especial. El per què? D'una banda, perquè és interactiu. Aviam aquestes últimes cases, que podríem passar la nit aquí. Aneu a l'hostal. És que la meva esposa està molt cansada. Fora d'aquí, pidolaires! I de l'altra, perquè a més, és benèfic. Aquest any ha servit per recaptar 300 quilos d'aliments per a Càritas i 200 euros en donatius que aniran a parar a la mateixa entitat. Es tracta d'una iniciativa que porta per títol Escenes de Pessebre, que organitza el grup de teatre Espiral de Valldoreix. És un espectacle basat en textos de Folk i Torres que adapta el grup de teatre valldoreixenc i que serveix no només per fer gaudir al públic, sinó per consolidar una iniciativa solidària que aquest any celebra 11 anys sobre els escenaris. De Jesús de gran vergonya, perquè ens vulgui la glòria.